La Font celebra enguany els primers pressupostos participatius de la seva història. 20.000 euros dels pressupostos municipals de 2019 per a que les propostes fetes per la ciutadania siguin una realitat. Del dia 22 d'octubre al dia 4 de novembre, tots els majors de 16 anys empadronats al poble podran fer les seues propostes. Aquestes es podran fer a l'edifici de l'Ajuntament en horari d'oficines. Després, s'estudiaran tècnicament les actuacions. I del dia 20 de novembre al dia 4 de desembre, haurem de votar-les. Aquestes es podran fer a l'edifici de l'Ajuntament en horari d'oficines. Finalment, el dia 5 de desembre es presentaran les propostes guanyadores. Així, els ciutadans seran els qui trien la font del futur.